esperar. Esperar. Que m'he de seure, potser. I el meu odi cap a aquests homes i ser. Al voltant del coll. Per sortir de la ràbia. Per sortir de la ràbia! I la compliré, aquesta promesa. La foscor i el silenci! Sentir-me nova cada dia i no afablir-me en el delit que em mou. Que la venjança sigui jove i forta, encara que jo migri i envelleixi. Per mi, ser actriu és fer visible l'invisible. És produir màgia fent desaparèixer el temps.